Senyor Artur Mas, el meu nom és Marta Sibina i Camps. Soc infermera, editora de la revista gironina Cafè amb llet i li vull fer algunes preguntes molt concretes. Fa uns dies vam penjar a YouTube un vídeo on denunciem com els diners de la nostra sanitat desapareixen en mans d'uns quants alts càrrecs i empresaris. El vídeo està tenint molt èxit. L'han vist prop de 200.000 persones. Ha sortit a diversos mitjans de comunicació i ha estat molt i molt comentat a les xarxes socials. Si el vol veure, només ha de posar al cercador de YouTube les paraules robatori i Catalunya. Però tot i aquest èxit, senyor president, els responsables de l'espoli sanitari que està tenint lloc al nostre país segueixen mirant cap a un altre costat. Al vídeo fem preguntes molt concretes. Com que ningú contesta, senyor president, no ens queda més remei que fer-li aquestes preguntes a vostè, responsable últim del que està passant. Li demano que estigui molt atent i que escolti amb atenció les preguntes, perquè vull respostes. Com li deia fa un moment, soc editora de la revista Cafè amb llet, una publicació mensual que es reparteix a les comarques de la Selva i l'Alt Maresme. En aquesta zona, els serveis sanitaris els presta la Corporació de Salut Maresme i la Selva, formada pels municipis de Blanes, Lloret i Calella. Aquesta corporació està finançada amb prop de 100 milions d'euros anuals procedents de la Generalitat de Catalunya. L'any 2010 vam decidir mirar amb deteniment a la corporació i el funcionament i gestió dels seus dos dispositius principals, els hospitals de Blanes i Calella. El que hem trobat, senyor president, és escandalós. Presti atenció. Vam mirar els pressupostos de la corporació per l'any 2010 i vam fer algunes preguntes. Ens vam adreçar a l'alcalde de Lloret, el convergent Romà Codina, i li vam preguntar: ens podria dir on han anat a parar exactament els 5.871.000 euros dedicats al 2010 a la partida altres treballs realitzats per altres empreses? Volíem saber, senyor president, de quins treballs, de quines empreses es parla, però només hem obtingut el silenci com a resposta. Ens vam adreçar a l'alcalde de Blanes, el socialista Josep Marigó, i li vam preguntar: ens podria dir on són els informes i estudis que han costat 1,2 milions d'euros els últims 5 anys? Ens podria dir quin tema tracten? Ens podria dir si es va fer un concurs per triar les empreses encarregades de fer-los? Podríem veure aquests informes? La resposta: silenci absolut. Ens vam adreçar a l'alcaldessa de Calella i senadora convergent, Montserrat Candini, i li vam demanar: en què s'ha gastat exactament el $500.000 d'euros de despeses de protocol dels últims 5 anys? Silenci. President, posi el vídeo en pausa, vagi a la plana de la Generalitat i baixis els pressupostos de la corporació i els comentem junts. L'espero. Ja està? Bé, miri a l'apartat Estudis i dictàmens. Com li deia, han costat 1.200.000 euros en 5 anys. A veure si vostè pot esbrinar si aquests estudis existeixen o no. A veure si vostè pot esbrinar la temàtica i saber quina empresa els ha fet. A nosaltres no ens ho volen dir, senyor president. Tot plegat em preocupa. Ja se sap el que passa amb els estudis en aquest país, senyor president. Cada cop que la corporació ens ha ocultat aquests estudis, no he pogut evitar pensar en aquells informes inútils que va encarregar el tripartit. No he pogut evitar pensar en aquesta ocultació quan fa pocs dies vam veure com el govern del Partit Popular va indultar un exalt càrrec de la seva coalició, Josep Maria Servitje, i el familiar del diputat Sánchez Llibre, Manuel Lorenzo Acuña, també de la seva coalició. Per si no ho recorda, l'Audiència de Barcelona els va condemnar a diversos anys de presó i el Tribunal Suprem va confirmar la condemna. Fa pocs dies, però, Ruiz Gallardón va signar un indult. Així, els dos delinqüents condemnats per tirar els diners dels ciutadans en informes inútils no tindran cap mena de càstig. Per això, i veient que en aquest país surt tan barat fer informes inútils a compte dels diners públics, li agrairia que m'ajudi a esbrinar on han anat a parar els 1,2 milions d'euros que la corporació ha gastat en informes. Vull una llista completa i detallada dels últims 5 anys, senyor president. Trobem més partides.
Inversions en maquinària, instal·lacions i utillatge, 651.420 euros. Quines màquines? Quines instal·lacions? Quin utillatge? Altres xifres rodones de l'any 2010 que criden l'atenció. Mobiliari, 200.000 euros. Equips, 200.000 euros. Aplicacions informàtiques, 200.000 euros. Assabentar-se de veritat on han anat a parar aquests 600.000 euros tan rodons no té preu, senyor president. Bromes a banda, s'ha fet concurs per gastar aquests 600.000 euros? Podríem saber quina empresa de mobles és la beneficiada amb la compra de 200.000 euros en mobles en un any? Cal recordar que l'any 2007 la corporació també va gastar 200.000 euros, així de rodons, en mobiliari. Repeteixo, s'ha convocat concurs o s'ha adjudicat trossejant el contracte en contractes menors de 18.000 euros per poder adjudicar la partida a l'empresa que més simpàtica cau? Cal una resposta urgent, senyor president. I ara que parlem dels contractes, ha dit, cal que sàpiga una cosa, senyor president. Portem 2 anys fent la següent pregunta. Quin tant per cent del pressupost de les adjudicacions de la corporació es fa en contractes de menys de 18.000 euros? Aquesta és una informació molt important, ja que els contractes de menys de 18.000 euros no han de sortir a concurs públic i poden ser adjudicats a dit. Això vol dir que els gerents de l'hospital i els alcaldes del Consell Rector que el governen poden contractar a l'empresa que vulguin. Com li deia, hem demanat quin tant per cent d'adjudicacions es fan a dit, però ningú contesta. Això no és un detallet qualsevol, senyor president. El diari El País publica aquesta setmana que Ramon Bagó, ex-alt càrrec convergent, té muntat un enorme negoci que es nodreix amb diners de tots els catalans. Ramon Bagó dirigeix una empresa pública que es diu Consorci de Salut i Social de Catalunya. Doncs bé, l'empresa pública dirigida per Bagó ha adjudicat en els últims 10 anys 50 milions d'euros a l'empresa CERS, propietat del mateix Bagó. Per si no fos suficientment escandalós, 15 d'aquests milions d'euros públics han anat des de l'empresa pública dirigida per Bagó a les empreses privades propietat de Bagó, sense que hi hagués cap concurs públic. La corporació, sobre la que ningú vol donar dades i sobre la que ara li estic preguntant, ha contractat Bagó per 19 milions d'euros. Però quants diners se li han adjudicat en contractes menors de 18.000 euros? Això és un veritable secret d'estat. Quants euros ha obtingut Bagó en contractes menors de les desenes d'hospitals gestionats per l'empresa pública dirigida per Bagó? Ningú ho sap i ningú respon. Cal dir que aquest és un procés totalment legal, però també cal dir que és un forat negre molt perillós. L'informe de transparència i bon govern impulsat pel Parlament de Catalunya adverteix: les administracions cerquen dreceres, abusant de les adjudicacions directes i dels negociats sense publicitat. Hi ha tendència a abusar-ne d'aquests contractes per la via de fragmentar-los artificialment. Per evitar aquest frau, l'informe dona una solució molt clara. La millor manera d'evitar el frau és la transparència i aconsella posar la informació a disposició dels ciutadans. Des de la nostra revista portem 2 anys demanant aquesta informació i sempre ens ha estat negada. Què oculta la corporació, senyor president? Mentre els treballadors i usuaris dels hospitals de Blanes i Calella pateixen les greus conseqüències de les retallades, els alcaldes, tant convergents com socialistes, mantenen un silenci escandalós. I quan dic escandalós, em refereixo a coses com la següent, senyor president. Fa pocs dies, a la 4ª planta de l'Hospital de Blanes, s'han retirat les velles cadires col·locades al costat dels llits dels malalts. En aquestes cadires passen el dia i la nit els acompanyants dels malalts. Les cadires antigues eren molt incòmodes i pacients i familiars s'han queixat durant anys sobre l'enorme esforç que significa passar la nit en aquestes condicions. Doncs bé, fa pocs dies, els directius de la corporació han decidit canviar les velles cadires i instal·lar-ne unes de molt més noves, que fins i tot es reclinen. Una bona iniciativa si no fos per un petit detall.
Si els familiars que cuiden el malalt volen que la cadira es reclini per tal de poder descansar, han d'introduir una tarja que l'hospital facilita previ pagament de 5 euros per nit. Senyor president, també ha arribat el copagament a les cadires dels hospitals? Ja no parlo de política, senyor president. Estic parlant de dignitat, de drets mínims de les persones. Imaginem, senyor president, una parella d'avis que cobren una pensió d'aquelles que amb prou feines superen els 500 euros. Imaginem que la iaia cau malalta i és ingressada a la 4ª planta de l'Hospital de Blanes durant 10 dies. Sap quant li costarà al seu marit poder estar al seu costat, cuidar-la i acompanyar-la? Sí, 50 euros. Com es pot caure tan baix? Com pot ser que s'obligui a les persones a pagar 5 euros per cuidar d'un familiar malalt, mentre al mateix edifici la gerent de l'hospital manté en secret el seu sou? Com li he dit al principi, senyor president, jo sóc infermera. Treballo en un centre finançat amb diners públics. I aquí hi ha la meva nòmina a un 50% de la jornada de treball. 900 euros. Ara em pregunto, si la gerent de la corporació, Núria Constans, rep el seu sou dels diners dels ciutadans, per què aquest sou és un secret tan ben guardat? Quin problema hi ha? Hem demanat quan cobra la gerent moltes vegades. Hem demanat si té clàusula de rescissió, però ningú contesta. Com pot ser que si és un sou pagat amb els diners de tots, aquest sou sigui tan secret? Vostè entendrà que quan els nostres representants polítics es neguen durant mesos a donar aquesta informació, comenci a desconfiar. Fins i tot el diari El Punt ha intentat, sense èxit, obtenir aquesta informació. Entendrà la meva desconfiança, senyor president, ja que al nostre país ja coneixem alguns escàndols molt i molt grossos en respecte als sous pagats en diner públic. Fa pocs dies dimitia Josep Prat dels seus càrrecs a l'Ajuntament de Reus, un senyor que, com la gerent Núria Constans, tenia un sou pagat amb diners públics, però totalment secret. Gràcies a la feina feta per la CUP de Reus, qui no ha parat de preguntar, finalment ens vam assabentar que aquest senyor cobrava 280.000 euros l'any de l'empresa municipal Innova. 280.000 euros l'any de diner públic. Mentre una família normal d'aquest país triga 40 anys a pagar-se un pis, aquest senyor el pot comprar amb el sou de 6 mesos. Arribats a aquest punt, senyor president, he d'aturar-me. YouTube no em permet penjar vídeos de més de 15 minuts i per això n'he de fer un altre, amb la resta de la meva videocarta. Si fa clic aquí baix, trobarà el link al segon vídeo. Li demano que el miri, perquè tinc moltes més coses que explicar-li, moltes més preguntes que fer-li. L'espero a l'altre vídeo, senyor president.